I el cineasta Macià Florida podrà acabar un documental relacionat amb la pagesia de Menorca gràcies a la beca que li ha concedit la Fundació Reynolds. El jove ciutadellenc ha estat enguany l'artista becat amb els 7.500 euros que aquesta entitat atorga cada any perquè els artistes de Menorca puguin millorar la seva formació artística a l'estranger. Avui, els representants de la Fundació Reynolds ho han fet públic. L'autor, a través de son pare, ha dit que la realització del documental serà el pretext per millorar la seva formació en cinema documental. Fa anys que va fent feina sobre un projecte de cinema documental a partir de la feina de pagès que ha fet seu germà, i bueno, aquesta beca li permetrà acabar de desenvolupar una mica aquest projecte.